Jo soc infermera de l'HDOM de l'Hospital Clínic. La meva feina habitual és atendre els pacients ingressats a domicili. Pel matí arribem a l'hospital, tenim uns pacients assignats, intentem que hi hagi una continuïtat assistencial, i amb aquests pacients mirem els tractaments, mirem si hi ha hagut algun canvi, mirem resultats d'analítica. Jo el que sí que haria és pedir l'ecodoble. L'hospitalització a domicili és un model assistencial que el que busca és substituir completament o parcialment l'ingrés hospitalari. És a dir, un pacient que hauria d'estar ingressat en l'hospital, en vez d'estar en una planta convencional de l'hospital, està en su casa. I nosaltres el que fem és llevar todos los cuidados, todos los tratamientos, incluso algunos métodos diagnósticos de ámbito hospitalario al domicilio del paciente. Preparem medicació durant 24 hores, si tenim que fer alguna cura agafem material i res, llavors ja ho tenim tot preparat, tot identificat i tot ben posat i ens n'anem al carrer. Avui anirem a Zona Franca, al passeig de la Zona Franca i després acabarem a Sarrià. Bueno, ara anirem a veure l'Àngela, és una senyora que tenim ingressada amb una infecció d'orina. Va amb tractament endovenós i depèn del resultat d'analítica, doncs li donarem l'alta. Hola. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Bueno, tranquila. ¿Qué tal? Es de Ainhoa, que no nos conocemos, una de las médicos. Tres días que ya no tomo nada. Vale, no has tomado nada. Ni ningún analgésico. Vale. És un tracte molt personalitzat al pacient, li dones una sèrie de cures, fas molta educació sanitària. Jo estic molt contenta con esto. Mucho mejor que en el hospital, porque en el hospital estás de la cama al sillón, del sillón a la cama, y yo aquí pues como me puedo mover, a ver, no me pongo a hacer grandes cosas, pero hago la comida, riego mis plantas y me entretengo. Tens un rol molt independent, tot i que sempre darrere tens un metge, que és un servei que mai et sents sola, tot i que vas sola la majoria de vegades, no tens la sensació d'estar sola. Hola. Hola, ja estem aquí. Una cosita. Tu quan arribes a l'hospital, parles amb ells, els hi comentes el que has vist, fem els canvis pertinents segons resultats d'analítica o segons evolució del pacient i ja ho registrem tot conjuntament i ja està, el nostre dia s'ha acabat.